Manresa ha guanyat un nou vial al barri de la Sagrada Família, al carrer Pilar Bertran Vallès, dedicat a la primera bibliotecària que va tenir la ciutat l'any 1928. Aquest dijous ja s'han posat en funcionament les regulacions semafòriques d'aquest nou carrer, a les cruïlles amb els carrers de Sant Cristòfol i amb la carretera del Pont de Vilomara, i s'ha obert oficialment el trànsit a vehicles i vianants. El sentit de circulació de vehicles del carrer Pilar Bertran Vallès serà en direcció al carrer de Sant Cristòfol, des de la carretera del Pont de Vilomara. El dubte que tenim ara és una mica el del carrer Sant Cristòfol, que no sé com absorbirà tant de trànsit que jo crec que hi haurà a partir d'ara. O sigui, n'hi ha moltíssim ja, degut a que quan es van fer la rotonda d'aquí de la Bonavista, doncs ja es van canviar direccions i coses que jo no crec que siguin les més adients, però clar, ara encara serà pitjor, perquè tot va al carrer Sant Cristòfol. Aquest d'aquí va cap al carrer Sant Cristòfol, des d'aquí dalt els Trullols va cap al carrer Sant Cristòfol, el Viladors va al carrer Sant Cristòfol, clar, tot va cap allà. Sí, ja sé que s'està parlant de si es farà l'Avinguda dels Països Catalans o el que sigui, però clar, això va molt llarg plaç. No sé com ho gestionarem. Tot i que fa setmanes que van finalitzar els treballs de pavimentació, el carrer no s'ha obert fins a la finalització dels treballs d'instal·lació semafòrica, per tal d'obrir el carrer amb la màxima seguretat de les noves cruïlles i els passos de vianants. L'actuació ha inclòs la urbanització d'un nou passatge que uneix el carrer de Gaudí amb el carrer de Sant Cristòfol, amb la creació d'un nou recorregut per a vianants que connecta els habitatges de la Sagrada Família amb el nou carrer i amb l'escola Ítaca. Hi ha el compromís de que en el pla de mobilitat, que s'ha de començar a partir de l'any 2020, doncs es faci una anàlisi de com queda i es defineixi com ha de quedar la mobilitat en aquesta zona, en aquest barri de la Sagrada Família, i dos, que l'Avinguda dels Països Catalans, que començarà a finals del 20, però que ja està amb el seu procés de licitació i etc, perquè ja hi ha la dotació financera, bueno, almenys la de la Generalitat, la d'Aigües i la nostra, quan s'hagi aprovat el pressupost, doncs hauria de permetre aquesta apertura d'aquesta Avinguda dels Països Catalans, una nova configuració, perquè, com deia la presidenta de l'Associació de Veïns, doncs la gent tingués altres fórmules per no passar exclusivament pel carrer Sant Cristòfol. El nou carrer de Pilar Bertran Vallès té una longitud de 180 metres i una calçada de 6 metres, que permet tenir un carril de circulació i una franja d'aparcament. El projecte ha tingut un pressupost aproximadament d'un milió d'euros. Tant el passatge com les rampes per salvar el desnivell fins al carrer de Gaudí són fets amb un paviment de formigó amb acabat remolinat. El projecte també inclou vegetació. Finalment, també ha inclòs el trasllat de la font feta amb peces de trencadís que hi ha al final del carrer Gaudí, just a l'inici de les noves rampes, donant compliment a la petició de l'ens veïnal.